Ja. Hola, bon dia. Nosaltres som unes alumnes de 5è de primària de l'Escola Mare de Déu de Núria i avui us presentarem el nostre nanobot que es diu Nanobot de grup Tintin. Aquest és el nostre nanorobot. Principalment té 3 serveis. Un, a la part verda serveix perquè si la planta necessita alguna vitamina li dona i així creix sana. La part vermella serveix per si la planta té alguna malaltia o algun virus, doncs també el tracta. Aquestes dues antenetes tenen uns petits sensors que el que fan és van a l'arrel i s'injecta perquè totes les coses puguin injectar-se a l'arrel. La part blava, que és la més grossa perquè és d'aigua i és el més important d'una planta. Cada vitamina o cada defensa té uns sensors que, com estan dintre de l'arrel, detecten si la planta necessita alguna cosa. I si necessita, cada sensor té un conducte que va fins a les banyes. Llavors, si necessita una vitamina, passa pel conducte, surt per les banyes i s'injecta a la planta. Esperem que us hagi agradat el nostre nanobot. Salutacions de part del grup de Tintin.